Bueno, en primer lloc, dir-vos que aquesta xerrada o aquesta presentació més aviat ha estat convocada i ha estat organitzada pel Centre d'Estudis Llibertaris Josep Padilla, per la CNT Terrassa i per la CGT Terrassa, una cosa molt important perquè col·laborem molt sovint junts i volem que segueixi així la cosa. I bueno, i més que res, qui ha muntat aquesta xerrada també està allà i es diu Jordi i moltes gràcies per organitzar-la. Avui aquesta tarda ens acompanya la Dolors Marín, que no necessita molta presentació en aquests voltants llibertaris, però que està bé una miqueta recordar tota la teva trajectòria, perquè així és la realitat, ens hem de reivindicar i és la realitat. Doncs la Dolors precisament és doctora en Història Contemporània, és experta en la història dels moviments socials contemporanis i diria jo sobretot sobre la cultura llibertària a Catalunya. I ara fas un plus més i sobre les dones en la cultura llibertària de Catalunya. Has publicat llibres, has estat professora d'institut i d'universitat, has fet memòries, has participat en televisió, en documentals, vaja, en de tot, no? En de tot. I has escrit llibres que a tots ens han ensenyat moltíssim. Jo sobretot me'n recordo del primer que em vaig llegir teu, que era Anarquistes, un siglo en el movimiento libertario en España, que era, com ella diu, el llibre groc, que és un llibre bastant gruixut, però super àgil i super senzill de llegir, en el sentit que no et quedes llegint la història d'algú com a vegades ens passa que no segueixes massa, sinó que en aquest sentit és com molt explicar la realitat que se vivia en aquell moment per part de la societat, la classe més baixa i que mai surt a la major part dels llibres, penso jo. Si no, si tu no ho veus igual, em corregeixes. Doncs avui ens vens a presentar aquest llibre que és Dones de Foc i que parla de 13 internacionalistes europees, en principi tot i que alguna és d'origen de fora d'Europa, que van participar a la Guerra Civil Espanyola més àmpliament com a la banda llibertària, tot i que alguna estava al POM, però participaven relativament conjuntament. I bueno, abans de començar, o per començar, m'agradaria preguntar-te per què has triat aquestes 13 dones i com les has trobat? És a dir, perquè algunes són evidents però d'altres no tant. Bé, doncs, bona tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-me a venir aquí, gràcies al Jordi, un any més, cada tant vinc per aquí, gràcies a la Mireia, a la CGT, a la CNT, al Centre d'Estudis, i bé, més grat estar aquí a Terrassa perquè a vegades he investigat molt sobre Terrassa o sobre gent de Terrassa, amb algun volum anterior he investigat moltíssim sobre els espiritistes i els teòsofs de Terrassa i a més soc visitant de sempre del vapor, Aymeric i Amat i tota la part d'arqueologia industrial perquè als anys 90 jo era profe de documentació de patrimoni industrial, llavors era quan començaven els museus de la ciència i la tècnica i clar, he tingut molta vinculació amb Terrassa diversos anys enrere. Una mica per què vaig triar aquestes dones? Bé, jo el meu interès sempre va ser investigar el moviment llibertari a causa de la militància que tenia entre el moviment llibertari des dels 15-16 anys, o sigui, com la majoria de gent de la meva generació, perquè ens va tocar molt de prop l'assassinat del Puig Antic, una sèrie de coses que encara jo estava pràcticament a l'institut i una mica ens vam polititzar d'una manera molt ràpida, però dintre d'aquesta politització, en seguida els anarcos ens vam donar compte, els llibertaris, que a la universitat no es parlava massa de nosaltres, no es valorava l'esforç de la majoria de personatges autodidactes que havien nascut a totes les perifèries industrials de les grans ciutats, no es valorava l'aportació a la cultura general que havien fet els llibertaris amb coses com l'amor lliure, unes noves geografies de la mà del Reclus i del Kropotkin, tota l'aportació de les escoles racionalistes i un llarg etcètera que va fer que aquella Catalunya que sempre va estar sota dictadures contínuament, amb una primera república que va durar, no arribava un any, i amb una segona república que no la van deixar que florís massa, doncs jo no em podia explicar com és que la gent, el 19 de juliol,
va sortir al carrer i què va sortir a defensar al carrer. Com la gent espontàniament va ser capaç de plantar cara amb un exèrcit que va fer un cop d'estat i, a més, guanyar, o sigui, guanyar durant o resistir 3 anys de guerra o de revolució. O sigui, jo el que em vaig plantejar, i per això vaig fer la tesis, que és aquell llibre groc que dic jo, perquè era tot de color groc, després vaig fer un que era tot vermell, la portada vermell i negre, no? Doncs això, què tenia la gent al cap? Què tenien al cap que els fes defensar d'aquella manera, no una actitud antifeixista, que si voleu després en podem parlar, sinó una actitud antifeixista que portava immediatament una revolució, un canvi de paradigma, una revolució social, que és el que van fer els llibertaris i alguns companys de viatge d'aquella època. I llavors, doncs això, vaig fer una tesi, vaig entrevistar a tots els iaios que se'm van posar per davant, a totes les àvies que se'm van posar per davant, vaig llegir el que ells llegien i és així com em vaig poder fer una idea del que havia passat. I fa poc no, o sigui ara que m'he pogut jubilar i que tinc més temps, doncs vaig pensar, ostres, hauria d'escriure sobre les dones perquè una cosa em va indignar. O sigui, a vegades entraves a internet i algunes de les dones anarquistes te les posaven com si formessin part de brigades internacionals, no? I dius, com? Aquesta dona més aviat fugia de brigades internacionals, que fos estrangera a l'estat espanyol no volia dir que es hagués desplaçat en brigades internacionals. Es segueix dient això, a la base de dades del CIBRIN de la Universitat de Barcelona et qualifica com a brigades internacionals algunes d'aquestes dones, i clar, primer ja veus que a nivell cronològic no és veritat, perquè brigades internacionals apareixen a l'estat espanyol a partir de l'octubre, quan Stalin es dona compte que els anarquistes han començat una revolució i això s'ha d'encarrilar, entre cometes, i en canvi la majoria de dones que arriben aquí, ja ho veureu, arriben la tercera setmana del juliol, les primeres d'agost, etc., o setembre, no? O sigui que tenim ja, o dones que ja estan vivint aquí. Llavors, clar, trobem que a nivell cronològic això ja no és seriós, dir que aquestes dones formen part de brigades internacionals i molt menys dir que anarquistes o dones del PUM que seran mortes a les txeques o represaliades o empresonades formen part de brigades internacionals. O sigui que anem a parlar, no totes les dones les hem de passar pel mateix prisma. Llavors, tot va començar fa diversos anys quan jo, llegint el Peirats, em vaig donar compte que l'Emma Goldman havia vingut diverses vegades a Espanya. Si anem al Viviendo mi vida, que ho va publicar l'Anselmo Lorenzo i després s'ha anat republicant, veureu que l'autobiografia de l'Emma acaba als anys 30, que és que ella es pensava que ja ho havia vist tot. Era una dona molt gran, quasi de la meva edat, i clar, ja havia viscut als Estats Units, havia vingut a Europa després d'un dels seus empresonaments a aprendre obstetrícia a Viena, havia tornat als Estats Units, havia publicat Mother Earth, havia començat les primeres campanyes antinatalistes, etc., i la fan fora dels Estats Units, sobretot no per ser anarquista, no per intentar atemptar contra el McKinley, no per ser amiga del Johann Most, sinó que la fan fora dels Estats Units perquè diuen que és antipatriota. Per què diuen que és antipatriota? Perquè comença a fer campanyes no malthusianes perquè les dones no tinguin fills per la guerra. Això ens porta a l'actualitat d'ara. La fan fora per antinatalista i la envien a Rússia, o sigui, la deporten. Ella va a Rússia, estarà 2 anys, marxarà d'allà, es trobarà en Kropotkin i una mica fa una obra de denúncia del que és el leninisme d'aquells anys, on ja apareix una nomenclatura, on hi ha una repressió en contra dels anarquistes a Rússia, etc., i això li publica a Espanya la família Montseny. El 24 ja apareix els 2 anys a Rússia, que ella ho titula en anglès La meva desil·lusió de Rússia, però la revista Blanca ja ho publica, no? I, clar, és una dona que ha viscut als Estats Units, el capitalisme, ha viscut un comunisme incipient a Rússia, està en aquells anys vivint al sud de França perquè ha aconseguit diners, entre ells la Peggy Guggenheim, que era multimilionària, li dona diners perquè l'Emma escrivia la revista, o sigui que és divertit això, i
una mica l'Emma pensa que ho ha vist tot, fa anàlisis i tot un plegat es dona compte de que justament a pocs quilòmetres de on ella estava hi ha hagut un cop d'estat que s'està transformant en una revolució i l'Emma vol venir. I aquí comença una mica l'inici de tot. Jo vaig voler investigar les 3 vegades que ve l'Emma aquí, quina és la seva percepció de la revolució, què publica, a on va, i ara en parlarem si voleu, però clar, jo vaig començar a investigar l'Emma, vaig fer 2 o 3 pròlegs de llibres d'amics que em demanaven, volem publicar això, on vaig fer quina era la percepció de l'Emma a l'estat espanyol des que ella està empresonada ja als Estats Units, que ja és la mujer més peligrosa del món i aquestes coses. Amb un altre vaig intentar fer la cronologia dels 3 viatges, però aquí ja vaig entrar molt més a fons a veure realment què fa, si fa mítings, si no en fa, a on viatja, si va al front, si no, etc. Una vegada tenia la Emma, vaig pensar, mira, això ho publicaré, uns amics de Madrid, els del grup surrealista, van dir, ai, per què no ens fas alguna cosa sobre la Mary Lou, que estava a la Virreina, és una dona trotskista, la companya del Juan Ramon Brea, però que jo del Brea havia investigat perquè havia estat molt proper als nuclis del POM, perquè havia estat detingut a la Model, que havia vingut, crec que era el 34, escriu una revista que es diu Ágora, cartelera d'un nou tiempo, o sigui, és un home compromès políticament, i ells venen ja els primers dies de la revolució, s'estableixen a la Virreina i fan alguna cosa que a mi em sembla superdivertit, que és començar a fer discursos sobre surrealisme, el surrealisme al servei de la revolució, després parlen de l'amor lliure, de gastronomia, o sigui que ells pensen que la revolució és un bon moment per implementar un art avantguardista i vaig aconseguir els discursos que van estar publicats a Cuba. Llavors vaig dir, bueno, tenia 2 i jo començava a pensar que això podia ser un llibre, que podia ser un curs, i llavors vaig decidir, m'ho van demanar a la llibreria de la Central de Barcelona, de fer un curs sobre aquestes dones que havien vingut. I és així com vaig armar un curs que va durar 6 sessions, però això em va obligar a fer biografies d'aquestes dones, a començar a treballar, a buscar els textos, i és així com va néixer aquest llibre. O sigui, vaig anar afegint dones, i després hi tinc que retallar perquè l'editora em va dir que això no vull que sigui un volum de 800 pàgines i retallat 2 o 3 dones. O sigui que n'hi ha 13, que són 12 capítols, perquè hi ha una parella de dones que s'estimen i les he posat al mateix capítol. I és així com ha sortit el llibre. És important assenyalar que l'edat d'elles va des dels 20-22 anys, de les més joves, als 70 pràcticament de l'Emma, o sigui que són dones de totes les edats, dones que viuen aquí, com serien les dones austriaques, per exemple, que ja estan aquí, o alemanyes, que han vingut ja fugint del nazisme als 33-34, hi ha dones que vindran a l'inici de la revolució, hi ha dones que vindran a mitja revolució, i a més de totes les classes socials. Assenyalar que abans de venir tots ells i elles, perquè a vegades venen amb els companys, no sempre, tenen una vida anterior. Tots han sigut algú amb una vida anterior a la revolució. La Mica Chelvedere, que és la capitana, trotskista, abans era dentista, era ortodoncista. La Mary Lou abans era professora de llatí i grec i apassionada pel món clàssic. La Nita Nahuel era periodista i advocada. O sigui que totes tenen una vida anterior, però quan arriben aquí la seva vida anterior queda col·lapsada i participen a la revolució. Això és una cosa indispensable. No venen a fer una lluita antifeixista, venen a fer la revolució, que és molt diferent. Hi haurà gent que només vindrà a lluitar contra el nazisme o contra, diguem-ne, els italians, els feixistes, però per elles, totes aquestes dones participen en el que per elles és la revolució i cada una d'elles pensa que la revolució és una cosa diferent. Per la Mary Lou potser és difondre el surrealisme, per la Emma Goldman que hi hagi un canvi de paradigma en quant a producció a partir de les col·lectivitzacions agràries, industrials, un canvi de paradigma entre la gent. Per la Simone Weil la revolució és, segons he deduït dels articles de la Revolució Proletariana, que és els que fa abans de venir, és veure també si funcionen o no les col·lectivitzacions. Ell abans de venir diu els sòviets encara no tenen la noció de sindicat
ella pensa en soviets, no? Però tots els articles que fa abans de venir està parlant d'això i a més ella, que era professora de filosofia, rica, que això no es diu mai, el seu pare era un metge militar, era amic de Trotsky, això sí, son pare era molt progressista, una família atea, lliurepensadora, doncs la Simone decideix venir aquí perquè forma part de la revolució proletariana, perquè ella ha decidit deixar de fer de mestra d'institut de filosofia i anar-se'n a treballar a les fàbriques de cotxes. Li anirà molt malament perquè és una noia que té una salut molt feble, no aguantarà, realment, torna a casa els pares, o sigui, entrarà i sortirà, però en un moment determinat decideix venir la revolució. I per ella la revolució és potser aquest canvi de paradigma econòmic i potser alguna cosa més. Totes i cada una d'elles volen coses diferents. Per exemple, les fotògrafes que volen viure de la seva pròpia feina i fer un tipus de fotografia que trenqui amb el que hi havia fins a aquell moment. Seria el cas, sobretot de la Margaret Michaelis, que està aquí des de 1934, i el cas de la Katy Horna, que arribarà aquí el 37, justament quan marxi la Michaelis. I com venen? Venen soles, moltes. La Michaelis vindrà amb el company, ell és arqueòleg, amb una vida anterior, i es guanya la vida al Museu Arqueològic de Barcelona, amb el Duran i Sant Pere, fent coses sobre el que ell era expert, que era art mesopotàmic, a l'Orient Bíblic, que després direm aquí. Ella ve amb ell, però als 2 o 3 mesos es separen perquè ella s'enamora d'un altre noi, que forma part d'aquest grup anarcosindicalista alemany. Estarà aquí la Eta Feden, que és una mestra, que estarà aquí des del 33 i ha vingut sola, amb 2 fills, o sigui, és una monoparental amb 2 fills de 2 pares diferents. I es guanyarà sola la vida, la Eta, ara en parlarem si voleu. Hi haurà dones que venen amb el seu home, seria el cas de la Mary Lou amb el Juan Ramon, seria el cas de la Mica Chelvedere, que ve amb l'Hipólito, que és el seu company. Tots dos s'enquadraran en una columna del POM, aniran a lluitar al front de Madrid i al cap d'un mes, quan l'Hipo és ferit de mort, espontàniament els homes de la columna li donen amb ella l'arma del seu company i ella és la capitana. I és importantíssim, perquè és una dona que us recomano sobretot els seus escrits. D'altres dones, per exemple, la Nancy Cunard vindrà sola, hi haurà la Martha Geldon, que ve sola, però aquí està el que seria el seu company, que és el Hemingway. La Martha Geldon és una de les que no he posat aquí, hi ha una cita, perquè és la primera dona que serà corresponsal de guerra. La Katy Horna ve amb el seu marit, i aquí, a València, coneix José Horna, andalús, de Jaén, i acabarà amb el José Horna. Per això es transforma ella de Katy Blue en Katy Horna. O sigui que totes, la seva vida donarà un tomb a partir de la guerra i la revolució. Però fixeu-vos perquè moltes venen soles. Això m'interessava molt de dir-ho. Generalment, quan parlem de l'Orwell, mai s'explica que ella ha vingut amb l'Eileen Blair, la seva dona. I que és ella la que té la idea de venir aquí. I que és l'Eileen, i està 15 dies al front amb ell. I clar, sempre parlem de l'Orwell i d'ella no en parlem mai. Dius, hi havia una senyora Orwell, que a més és periodista, que serà a casa seva, l'habitació que té a la volta del Falcón serà escorcollada pels estalinistes, la intentaran detenir, ho passaran fatal. O sigui que tenim tot això i tenim 2 dones que venen juntes, que són la Sílvia Townsend-Wagner i la Valentine Atlat. Són unes dones que són parella, que han sigut expulsades del Partit Comunista Anglès, precisament per la seva sexualitat molt desinhibida en aquell moment. Els anglesos són molt més conservadors del que ens podem pensar, i elles decideixen venir immediatament a la revolució perquè han llegit una sèrie d'articles de la Nancy Cunard, que és una de les primeres que apareix al llibre, i em sembla que aconsegueixen un paper de la Creu Roja i diuen hem d'anar a la revolució perquè la revolució ens està esperant. Per elles la revolució és viure lliurement la seva sexualitat, perquè si hi ha un canvi al món, elles hi han d'estar. I elles venen, retornaran a Barcelona, tindran molts escrits, que per això m'interessen tant, i participaran en el que serà el Congrés d'Intel·lectuals Antifeixistes, que si voleu després en parlem. Coneixeran a la Lucía Sánchez Saornil, la Lucía Mujeres Libres publica. L'únic que m'ha interessat d'aquest congrés
és la Sílvia Tansen-Wagner, o sigui, és una que li ha agradat, o sigui que, perquè la Lucía, recordem-ho, era treballadora de Telefònica, però poeta ultraista i fundadora del grup més important de dones d'aquells anys, que és Mujeres Libres. Fixeu-vos bé, o sigui que veieu que hi ha un ventall impressionant de dones. Algunes dones, com una que he incorporat aquí, arriben precisament perquè hem vingut a lluitar a l'Olimpiada Popular, no hem vingut a la guerra. A Barcelona es convoca aquells dies de juliol el que als països de l'est es coneix com l'Espartaquiada o l'Antiolimpiada o l'Olimpiada Popular. En contra de les Olimpiades de Berlín, nazis, doncs es convoca una Olimpiada proletària i gràcies a què? A que a tot Catalunya tenim realment un poder associatiu brutal. Tenim clubs ciclistes, clubs muntanyencs, clubs d'espeologia, gent que neda, o sigui, tenim una vida associativa tan rica que possibilita que Barcelona sigui criada per molt proletariat europeu com la capital del que es podia dir l'Alta Olimpiada. Entre tota aquesta gent arriba la Clara Taumann, que és suïssa i ve a nedar. Ve a nedar a l'Olimpiada, veu el percal, els primers dies de la batalla de Barcelona, i es queda lluitant ja contra els feixistes als carrers de Barcelona i després decideix anar-se al front. El més bonic és la carta del seu company, en Pavel. Diu, me'n vaig pitant cap a Barcelona perquè la Clara ha anat a nedar i se'n va a la guerra. I hi ha arribat tot just per veure-la com marxa. I segueix la carta i diu, i vaig corrents. Diu, per què és rossa? Diu, i una rossa a Espanya ja me'n puc despedir. Diu, perquè a més és rossa que no és tenyida, imagineu, Però ella se'n va, i ell ve corrents. O sigui que no sempre elles van amb ells, ni tal, sinó que a vegades hem de tenir la idea que nosaltres, que estem al segle XXI, pensar que elles són tan més lliures que nosaltres, que la idea de l'amor, vull dir, igual ha fet un retrocés en tots aquests anys, que les dones dels anys 30 són dones valentes, antifeixistes, decidides, molt compromeses políticament, i també el ventall anirà aquí des d'algunes que són explícitament anarquistes, algunes d'altres que són comunistes heterodoxes, que són les trotskistes. No oblidem que el POUM té un secretariat femení impressionant, això ho dirà la Mary Lou, que diu, ostres, estic aquí, a la Virreina hi ha moltes dones. Per què? Perquè moltes dones, sobretot mestres, dones de classe mitja alta, s'han compromès amb el POUM i amb el que havia sigut el bloc obrer i camperol, que passaran molts en massa al POUM. I tot això és gent de Lleida i gent de la Catalunya interior, que no són precisament de zones industrials, però que sí que tenen una militància política important, i per això he volgut ficar sobretot dones compromeses amb el POUM. Per què? Perquè un dels fenòmens que trobarem a principi de la guerra és veure que les dones se'n van voluntàries al front. Qui són les primeres que marxen? Les 5 columnes anarquistes, que marxen de Barcelona els primers dies de la Revolució i els primers dies d'agost, o sigui des del 24 i 25 de juliol fins a l'agost. Marxaran també gent del POUM amb aquestes columnes i algunes ja es dirigiran cap al front de Madrid, i després tindrem també algunes columnes d'Esquerra Republicana, etc., però en menor mesura. Però en un primer moment les dones s'enquadren amb aquestes columnes. I tindrem també una cosa que aquí us cito perquè és superinteressant, com el PSUV comença també a formar dones i seran les dones que seran retratades per la Guerra Taro, la meitat de Robert Capra. Si tenim les fotos més icòniques de la nostra revolució, que és aquella dona amb una pistola que va amb sabates de taló, allò és la platja del Somorrostro. I són noies del PSUV o d'Esquerra Republicana que estan fent instrucció i que a vegades no s'explica que és aquí a Barcelona, i a més, per desgràcia, aquestes noies són les que marxaran amb les tropes de Bayo. Avui en dia les hem pogut identificar i veiem que són algunes de les noies que seran assassinades a Mallorca, aquelles 5 infermeres que es deia que no eren infermeres, que eren milicianes, però que es posen els braçals per intentar que no les matin, els feixistes. Però són aquestes dones, i aquestes dones són immortalitzades per la Guerra Taro, que és una de les dones que sí que morirà a la nostra guerra atropellada per un tanque que tira enrere o no sé què, al front de Madrid. I
l'he introduït una mica per no fer una biografia ni per fer el llibre massa llarg a dintre del que seria la part de la Cati Horna, que és quasi tan jove com ella, perquè a vegades que siguis dones i estiguis fent fotos no vol dir que et salvis, et vingui una bala, un morter, etc. I què fan aquestes dones? Posar el cos a la revolució i posar el seu talent. La majoria intentaran, ja que es comprometen amb la revolució, o fer articles, o fer fotos, o deixar cartes o testimonis. Jo sempre dic que aquest llibre és un llibre de llibres. Com l'he fet? A partir dels testimonis que fan, la Mary Lou al quadern vermell de Montserrat, la Mica també, o sigui que fa un quadern de la guerra, la Emma no deixa això, però deixa molts articles a Spain and the World, la Simone Weil, que després si voleu en parlem, que està 6 dies a la columna d'Urruti, no deixarà massa testimoni d'això. He buscat els seus articles anteriors i posteriors al diari que fa a França, la Revolució Proletària, i també les biografies sobre ella a partir d'una de les seves alumnes, les cartes. Una mica és aquest el ventall. No sé si t'he contestat una mica. Molt bé, l'has contestat perfecte. No, sí. No, és que clar, hi ha moltes coses a recollir, no? A mi, per exemple, em fa molta curiositat la Nancy Cunard, perquè és un personatge que realment crec que per ella sola ja ompliria un llibre sencer, no? Bueno, totes, però vull dir... I que d'ella només havien parlat determinats escriptors com si fos la típica musa sense cap mena de personalitat, la típica fem fatal, però sense entrar a analitzar-la com era realment. I jo crec que això és un acte de justícia per ella, per dir, és una persona que era editora, era escriptora i carai, si va acabar tan malament, pobra dona, va ser precisament per tot això, no? I trobo que, no sé, que és superimportant. Per exemple, aquesta com la vas trobar? A partir també de les lectures de... Sí, sobretot. Llegint a les altres, la Thompson Wagner deien que llegien articles de la Nancy Cunard publicats a Anglaterra. Nancy Cunard és una dona preciosa, que jo tenia postals d'ella a casa, però no sabia que era ella, o sigui, que hi havia tot això darrere d'ella, que és aquella dona que el Man Ray li fa fotos, que està així, que tot això són braçalets, és una dona guapíssima, braçalets d'aquests africans, és una musa dels surrealistes. Començo a mirar i va tenir molts amants, o això diuen ells, o sigui, clar, perquè sembla ser que era amant d'en Huxley, després de Luis Aragón, del senyor Neruda, que llavors li estava ja fent el salt, això no ho dic aquí, així és el llibre, però estava fent el salt a la dona amb una altra dona a Madrid i tal, o sigui que hi ha una sèrie d'homes. I ella surt amb alguns dels llibres, o sigui, la Nancy surt, és protagonista de molts llibres perquè és una dona, primer de tot, milionària. Llavors, quan ets milionari pots fer una mica el que vols, és milionària, molt culta, terriblement culta, obre una editorial on publicarà amb molts poetes i molts escriptors emergents, entre ells el Robert Graves, que després anirà a viure a Mallorca, però que serà el que va fer el Jo Claudio, però té tots els mites que va fer el Robert Graves, poeta, etc. Publicarà el Joyce, o sigui, publicarà, i ho fa a França, o sigui, comença a publicar a tots ells i amb això perdrà gran part de la seva fortuna. Però hi ha un moment decisiu en la vida de la Nancy, que és que s'enamora d'un músic negre de jazz dels Estats Units. I quan s'enamora es dona compte del que és el racisme. Ella, que és una dona blanca de classe molt alta, que inclús es deia que podia arribar a ser l'amant oficial del rei d'Inglaterra, vull dir, perquè aquests van així, són molt racistes els anglesos, no? Doncs ella es dona compte de l'impacte del que en aquells anys es coneix sobre la negritud. Es dona compte que en moltes zones dels Estats Units hi ha una repressió terrible en contra de la gent de raça negra i a més coincideix també amb l'ocupació italiana de Virgínia. Que això sembla que no sigui important, però ja hi ha el Haile Selassie, es queixa a les Nacions Unides d'aquesta ocupació italiana de Virgínia, que estan fent servir armes químiques i ningú fa cas. Els únics que es fan ressò d'això són els negres americans, que diuen això és l'abast del feixisme, i ella, a partir d'aquí, que està enamorada d'aquest noi, amb el que viurà diversos anys, és la primera que publica un llibre sobre la negritud. Molts anys abans que Aimé Césaire i tot això, que ell sí que farà una elogio de la negritud, perquè des del seu punt de vista. Però ella ja fa una enquesta que dirigeix a molta gent intel·lectual dient
què penses, què és ser negre, què penses si això existeix, si no existeix, i a més el llibre es titula Negro, no està publicat en espanyol, en francès sí que l'he trobat. I la qüestió que ella comença a fer això i comença a donar-se compte de l'abast del racisme, del feixisme, no? I ella, que està treballant amb algú de les Nacions Unides, es dona compte del que està passant a Espanya i comença a demanar la intervenció dels aliats. I ningú li fa ni cas. I ella comença a demanar dient, és que no us doneu compte que això és l'inici d'algú que vindrà i ningú li fa cas. I la Nancy Cunha fa totes aquestes publicacions, vindrà a l'estat espanyol i serà a vegades la veu d'alarma, sobretot amb el món anglosaxó, del que està passant. Molta gent llegirà els seus articles, és per això que vindran aquestes dues noies i vindran d'altres també a ajudar la revolució, no? I llavors la Nancy realment és terrible, no? Perquè ella diu que la seva vida dona un gir extraordinari en la guerra d'Espanya, ella serà una de les artífex i de les que paga el Congrés dels Intel·lectuals Antifeixistes, i una mica Neruda, el Cristian Zara, tots aquests s'apuntaran, però aquest congrés serà molt criticat, perquè els acusen de ser un blanqueig de l'estalinisme que està progressant. Gent com l'Orwell, no us faig spoiler, però aquí els hi fa una contesta brutal, l'Orwell. Eugenio Granell, 2 o 3 anys després, els hi farà una crítica, és un trotskista, Eugenio Granell, el pintor surrealista, i una mica hi ha una crítica amb aquest congrés d'escriptors antifeixistes que es convocarà a Madrid, a Barcelona i a València, però que quasi només vindran al congrés, es passegen, això no ho dic al llibre, però és molt gros, en cotxes de luxe per l'Espanya republicana, fan grans menjars, i no tenen massa empatia amb el que hi ha, no? I llavors, per exemple, moltes crítiques diran és molt fàcil criticar si estàs a París, com està el Neruda, esclata la guerra i se'n va a París. Llavors, clar, pot ser molt solidari amb el poble espanyol, però hi ha gent que està al front lluitant. Entre ells els de brigades internacionals, o sigui que a vegades s'acusa brigades internacionals, però brigades internacionals molta gent ve a deixar-s'hi la pell. Hi ha gent que diu, és que era un element de Stalin. Bueno, no. Tots els que venen aquí i s'hi deixen la pell, pobrets. O sigui, igual que es deixen la pell uns ciclistes que havien vingut, no sé si d'Irlanda o d'Inglaterra, a l'Olimpiada Popular i els maten a tots perquè també se'n van al front. O sigui que no es pot matar tot el que és gras, no? Vull dir que sí, que tenim una externalització de les purgues soviètiques aquí amb el POM, claríssim que sí, però tampoc podem dir, brigades internacionals, no. O sigui, això seria una mica, no? Llavors, la pobra Nancy Cunha es deixarà, sobretot la seva fortuna, a favor de la guerra d'Espanya, organitzarà aquest congrés, però morirà molt malament, morirà arruïnada, molt consumida per una depressió brutal. Quan torna a la seva editorial, després de la Segona Guerra Mundial, s'ho troba tot en terra, ha sigut vandalitzada, no sap si pels nazis o pels mateixos francesos, perquè ho té a França, ha perdut els seus diners i morirà sola, abandonada. Només em sembla que s'acosten amb ella el Luis Aragón, que l'estima molt, el Neruda i no sé qui més. Però també diuen, és que es va tornar alcohòlic als seus últims anys. Algo que amb un home seria normalitzat, per una dona és el pitjor que li pot passar, caure en una depressió, caure en l'alcoholisme, inclús la detenen per prostitució, per matxacar-la més, perquè no li poden perdonar que hagi sigut rica, que hagi sigut antifeixista, o sigui que és terrible la història de la Nancy Cunha, i clar, jo volia una mica reivindicar, i explicar que no, a vegades amb un home o amb una dona jutgem molt diferent. Apareix la Simone Weil, aquí també, que ara hi ha molta cosa amb la Simone Weil i tal, explico una mica què va fer. Es declara en un moment determinat anarquista, quan no ho és, perquè no havia tingut militància anarquista, però sembla ser que una mica per fugir dels pares, perquè els pares la volen controlar molt, travessa la frontera per Portbou i es declara anarquista, i quan arriba a Barcelona s'ofereix amb en Gorkin per anar a buscar en Maurín a la zona nacional, perquè el Maurín ha quedat a la zona nacional. Gorkin li diu, però com vas si no saps ni espanyol, no? I sembla que una mica per rebote o pel que sigui va i s'apunta a la columna d'Urruti.
i estarà allà 6 dies. Vull dir, tota la gran experiència de Simone Weil són 6 dies, però potser és l'única que tenim vestida de miliciana, està retratada davant del CEPO allà a Barcelona, està retratada davant de l'Hospital de Sitges, que és on estarà curant-se d'una ferida que es havia fet, i tenim aquestes fotos que, a més, l'anècdota és que li fa la mare. Vine, nena, que et faré una foto vestida de miliciana, Clar, si no, de les altres no en tenim de fotos. O sigui que és una mica de l'anècdota, no? No sé si vols, però és que hi ha, o sigui, hi ha molta cosa. Clar, no, hi ha 1000 coses. No sé si és amb la Simone Weil o és una altra, perquè ara em podria confondre, no sé si és ella que per protegir-la, perquè dispara fatal, la fan anar a la cuina quan ella no sap ni cuinar ni res de tot això, i que una mica es veu, per una part, el paternalisme i el masclisme que hi ha, però d'una altra també és que era una mica desastre, no? Pobra dona, i que no tenia... Sí. És que em fa molta gràcia aquesta circumstància, perquè és com... que no saps disparar, doncs t'enviem a la cuina, no? És a dir, totes viuen, perquè veig aquí situacions de masclisme, clar i evident, totes. Totes viuen, però algunes també s'impressionen de veure que els espanyols no són tan masclistes com esperaven, que això també està bé. O sigui, que veuen que a la trinxera no són acosades, diguem així en castellà, pels homes, sinó que poden dormir tranquil·les, que els homes es porten ben elles, algunes ho expliquen també, no? Que els hi fa una certa prevenció perquè estem als anys 30 i troben que les respecten molt. I a vegades al contrari també, o sigui, sobretot la història de les cures i la història del cuinar o cosir és de manual. O sigui, la Simone Weil, que tenien cuinera a casa seva, perquè eren gent rica, que a més podien fer diverses vegades vacances al cap de l'any, o sigui, potser a l'estiu havien vingut ja a Catalunya, a Sitges, no sé on més, després per Pasqua potser se'n anaven si encara hi havia neu, a esquiar, etc. Gent rica, clar, ella arriba aquí i diu, tu a la cuina, ella diu, però si jo no sé cuinar, no? Sí, clar, o l'amica Chelvedere ho explica molt, i ho he reproduït, no? O noies comunistes que li demanen a l'amica si poden quedar-se a la seva unitat, que ella és trotskista, perquè saben que així es podran anar al front. I dic, sobretot, que les dones marxen a les columnes els primers dies, amb les columnes, diguem-ne, més radicalitzades. Quan arriben aquí la gent de brigades internacionals, el govern republicà ja els hi posa una condició. La gent de brigades internacionals arriben aquí, però les dones que vinguin en brigades només podran estar al front si fan tasques de cuina o infermeria, etc. O sigui, no poden agafar les armes. I és per això que hi ha una resistència per part de les dones al decret de militarització obligatòria. Perquè quan aparegui el decret de militarització obligatòria, per una banda es prendrà el poder de part de les columnes de la CNT o FAI i la gent del POUM. Perquè el decret de militarització obligatòria dirà que tots els estrangers que estiguin en territori espanyol han d'anar a columnes internacionals. I les dones han de tornar totes a la rereguarda. Llavors, clar, la gent no ho vol fer. Sobretot perquè si ets anarquista i et posen en una columna una unitat militaritzada dels estalinistes, tens molt de perdre. Llavors molta gent se'n va. No és que siguin uns covards, com a vegades es diu. Aquests han marxat. No, home, dius, bueno, vull dir, hi ha coses importants, per exemple, en Michaelis, aquell que era arqueòleg, aquell havia marxat en la columna d'Urruti. Què farà en Michaelis? Adoptar la nacionalitat espanyola. Com que estava aquí des del 34, ell es fa espanyol i així es pot seguir amb la 26 divisió, l'antiga columna d'Urruti. O sigui, pot seguir amb el seu, perquè tota la columna d'Urruti passarà a ser la 26 divisió. Llavors Michaelis es fa espanyol i pot seguir, però altres no. Que l'Einstein, que està a la columna d'Urruti, ha de marxar perquè és molt gran, que l'Einstein és un crític d'art, imagineu, un crític d'art que decideix venir a Espanya, és el primer home que es dona compte que hi ha una cosa que és l'art africà, que s'ha de preservar, abans es deia art primitiu, i ell diu, no, això és art africà, ho posarem als museus, és un dels millors crítics, inclús als anys 30 ja hi han publicats llibres seus en espanyol sobre art africà, i a més ell té una companya que és la Lida Gerkain, que ella és d'origen armeni, i vindran tots dos a la guerra. Que l'Einstein s'afiliarà a la columna d'Urruti, ja té més de 50 anys,
ha sigut espartaquista alemany, ha lluitat a la Primera Guerra Mundial i és això com comandarà part d'un grup d'alemanys que estan dintre el grup internacional del Columna d'Urruti. Arribarà amb la seva amb la seva dona, la Lida, i clar, el que és meravellós és veure com la Lida, que era una dona multimilionària també, que vivia a París, que havia estat educada en internats, sobretot de Viena o d'Alemanya, doncs la Lida, que a més parla 6 o 7 idiomes, estarà 15 dies al front també amb el seu company i després estarà tota la guerra fins a l'entrada dels nacionals en un hospital de sang del carrer Verdi. O sigui, imagineu el nivell d'anonimat però de compromís de tota aquesta gent. Per què en Cal, que té més de 50 anys, va a la Columna d'Urruti? Doncs perquè hi ha una sèrie d'escrits d'ell preciosos que diu, jo us dic ben bé que si aquesta guerra no la guanyem, mai més podrem fer art com el que estem fent, mai més podrem llegir escrits com els de les vanguardies del que hi ha, perquè el que vindrà serà terrible, no? I bueno, diu coses més grosses, no? Però Cal és el que fa el comiat a d'Urruti en alemany, o sigui, a l'enterro, i plorava, o sigui, estava sanglotant fent aquesta explicació, tindrà escrits molt bonics, i ell deia, on arriba la columna, arriba la revolució, perquè comença realment el que és la col·lectivització agrària. Ell marxarà amb la Columna d'Urruti, el fereixen, tornarà a la rereguarda, a la rereguarda dona la casualitat que està durant els fets de maig a Barcelona i ens el trobarem amb l'Orwell tirant tiros des del Teatre Poliorama per defensar la gent, la seu del POM que està davant. Què passarà amb el Cal? Algo terrible. O sigui, quan acabi la guerra marxarà cap a França, és tan gran que no el volen a la resistència perquè diuen que ja és massa gran i amenaçat pels nazis decideix suïcidar-se i es matarà igual que el Walter Benjamin. O sigui, és una de les persones que no voldrà viure el feixisme, però com que era anarquista no està tan recordat com el Walter Benjamin. Però és importantíssim perquè quan Cal Einstein arriba aquí, inclús revistes catalanes, el Sebastià Gas, li fan una entrevista. Jo us he posat un trosset perquè era molt llarg de reproduir l'entrevista, però sobretot explica això. Si no hi ha un compromís per part dels intel·lectuals a prendre les armes, diu, ja no cal que em parleu d'intel·lectuals, o sigui, és molt bèstia, perquè veus llavors una mica la distància que farà respecte a aquests del Congrés d'Escriptors Antifeixistes i tot això. O sigui, una cosa és la pose i una altra cosa és venir a lluitar i deixar-t'hi la vida. Sí. Jo, si et sembla bé, Dolors, obrim debat, sí. Igual no esteu d'acord amb mi també, o sigui, ja ho veureu, hi ha moltes dones, hi ha algunes que hi ha explicat més o menys, m'ha semblat molt bonic fer la diferència entre les fotografies que faria la Michaelis, que està vivint a Barcelona al principi, que és una superbona reportera que ha obert ja el seu propi estudi de fotos a la part alta de Barcelona, que treballa per la Generalitat Republicana, ha fet fotos de la Casa Bloc, treballa pel Gat Park, per la revista Mirador, o sigui, he trobat moltes fotos d'ella. I el que surt aquí també, que m'agrada molt reivindicar-lo, era un home que havia format part del bloc obrer i camperol, que és el Jaume Miravilles. És genial, el Miravilles. Per què? Perquè és amic de la gent del POU i encara que ell estigui Esquerra Republicana, els donarà un caure cada vegada que pugui. I, per exemple, amb ella la contracta per fer una sèrie de fotos que també és les cures, o sigui, les dones a fer cures, doncs ella farà fotos, la Michaelis, de les llars d'infants, de tot això, no? Però les fotos de la Michaelis es veu una Barcelona esperançada, que està guanyant la revolució, que està tirant endavant, etc. I en canvi les de la Cati Orna, que són a partir del 37, ja veiem una Barcelona bombardejada, una Barcelona vençuda. Si voleu preguntar alguna cosa... Sí, voleu? Aquí? Historiadors. Historiadors. A veure, aquí hi ha historiador, a veure. Manel, tens alguna cosa? No, Plana? Crec que t'he fet totes les preguntes que et volíem fer. He fet masses.
A veure, no sigueu tímids. Això. Del congrés d'aquests antifeixistes que deies abans. Sí. Hi ha les actes publicades. No, és molt interessant, però clar, és molt teòric. O sigui, hi havia molts versos, això, pels milicians, molta teoria, no? Però clar, la gent el que demanen són armes a la república, demanen més efectius, demanen, sobretot, que no siguin tan hipòcrites, perquè clar, hi ha Alemanya i Itàlia que estan ajudant el Franco i en canvi la república, a part de Rússia, no l'ajuda ningú. O sigui que realment una mica és això, o sigui, és aquest congrés, és interessant, però una mica el que denunciaran la gent és que el congrés és una mica un postureo, no? O sigui, anem a parlar, som intel·lectuals, bla bla bla, però anem a liar-la, no? O sigui, clar. Ara és important la nòmina de gent que es situa al costat de la república. Encara que no sigui a nivell ideològic, és tota la intel·lectualitat de l'època, és importantíssim, o sigui, molt, molt, molt. I aquí crec que és on en George Orwell pot ser que fa unes manifestacions... Bueno, va ser tan radical la resposta, no us la dic, però que no es va publicar. Jo us ho he posat perquè s'ha trobat entre els papers d'Orwell, bueno, en els papers de l'Ansigona es va trobar la resposta d'Orwell. Clar, ella es va deixar la vida. Bueno, va sobreviure, no? Però, bueno, es van dur una bala al coll i no sé què més, pobra. He trobat on va estar a Magòria, o sigui, perquè a la que es deia la caserna Lenin hi ha unes fotos d'ell que a més se li veu perquè surt al camper i llavors he trobat que és allà, o sigui, cap a vora on està Camp Batlló, allà hi havia la caserna on estava la unitat del POUM. El llibre ja ho veureu que és molt geogràfic, perquè jo soc de geografia. Llavors m'ha agradat molt ubicar-los amb ells i amb elles, on vivien, o els cafès on anaven, o els hotels on estaven. Per exemple, a l'hotel on està l'Orwell i la Helene i molta gent del POUM, ara és una biblioteca, vaig a les Rambles, que era l'hotel Falcón. I l'altre dia vaig anar al cafè, que ara li diuen un cafè con Orwell, al Motka. Allà al Motka no estaven els del POUM, hi havia la Guàrdia de Salt. Però ara baix, han posat tot de fotos dels guàrdies de Salt resistint contra els del POUM que estaven davant al Poliorama i una gent de Barcelona, un grup d'amics, com ara vosaltres, un dia al mes fan el que es diu un cafè con Orwell. Llavors es parlen de coses de la Guerra Civil i tal, i han fet una mica d'exposició de diferents llibres d'Orwell en diferents idiomes, o sigui, tot el que han trobat, i és una manera d'intentar mantenir una mica el que seria la memòria i el lloc, que és una cosa que lluitem molt la gent d'història, no? Intentem sempre preservar la memòria, el lloc. Ara, per sort, ja hi ha una plaça dedicada a la Michaelis, molt petitona, sí, però clar, totes aquestes dones haurien de tenir un lloc, perquè van estar en uns anys superdeterminants, o sigui, no apareixen 13, n'apareixen moltes més, no? Perquè aquí va venir la Maria Luisa Berneri, que va venir al principi de la Revolució i després a la mort del seu pare, no? O sigui, apareixen les que van col·laborar amb la Emma Goldman, que també van venir, dones angleses. O sigui, a dintre de cada una d'això apareixen homes i dones que van estar relacionats amb ells. I que de cadascun podries fer després una bona parrafada, perquè el que em fa gràcia és això, que tu estàs parlant d'un personatge i em fa gràcia perquè ho fas des del punt de vista de sempre parlen dels homes i les dones que els acompanyen, no? I en aquest cas tu parles de les dones i els homes que les acompanyen, que això està molt bé, i tota la resta de persones que hi ha al seu voltant, que clar, és com si tu estiguessis mirant una pel·lícula i t'enganxes, perquè és com, i a més relates tot l'ambient, jo què sé, l'any 34 a Barcelona, tots els bohemis alemanys que viuen tots en el mateix edifici, i clar, i tot això et fa com si no t'estiguessis llegint un llibre, sinó que estàs mirant una pel·lícula d'una Barcelona molt xula, molt pobra, és veritat que és molt pobra, però que és molt bonica tota la història, no? Jo penso que això és un gran punt a favor del llibre, que si no a vegades llegeixes un llibre de biografies de persones i és com, bueno, aquesta biografia potser si l'hagués escrit algú altre guanyaria una mica més, no? I en aquest cas trobo que està molt bé, és a dir, m'agraden moltes històries de les que expliques aquí, crec que totes, no? Però sobretot la Michaelis aquesta és com,
Més que res perquè, clar, perquè arriba abans, sobretot, no? I així es pot veure una miqueta això. No. Seria interessant veure la relació de les dones que arriben, clar, que és un grup social molt diferent a la composició social de la militància de les dones anarquistes o llibertàries, no? És a dir, una miqueta, no sé si has analitzat la relació que tenen aquestes dones que venen d'on venen i que són d'un context cultural, d'un grup social molt diferent del que és la dona treballadora catalana, que és juntament amb els homes el grup de la CNT, no? Sí. No sé si quina relació han establert... Sí, una mica sí. Sobretot el que deia ella, quan arriben els alemanys, jo que he viscut molts anys a Mallorca, no tenen res a veure amb els alemanys que ara coneixem. Quan arriben els alemanys aquí, a partir del 33-34, són la gent molt polititzada d'Alemanya, jueus sobretot també, o comunitats jueves, i gent molt buscavides i molt bohemis. Quan arriben els alemanys tenen estratègies com les que tenien aquí la migració andalusa o de viure varis a la mateixa casa, d'ajudar-se, de passar-se feines, etc. O sigui, perquè estan molt precaritzats aquests alemanys que arriben al 33-34 i a partir d'aquí comencen a trobar petites feines, sobretot les dones, que són molt independents, sobretot les fotògrafes o les escriptores, totes viuen de la seva feina i hi ha un encaix amb la societat catalana, no? Llavors el que m'ha interessat molt és veure com quan ells arriben, els alemanys, que nosaltres en general els anarcos els diem els DAS, perquè són els anarquistes alemanys que formen part d'un grup que dia no sé quant, o sigui els anarcosindicalistes alemanys, el sindicat, no? El DAS. Quan arriben ells, comencen a trobar ells i elles aquestes estratègies de buscar-se la vida, de començar a trobar, però tenen treballs molt precaris. Llavors això els obliga a viure tots junts, a anar a determinades fondes del Raval, i a partir d'aquí, però clar, en aquests anys ja estan amb la gent de la CNT, de la FAI, o sigui que ja formen part dels mateixos grups. Molts d'ells què faran? Traductors, vull dir, traductors de diaris, intentaran a vegades posar en marxa òrgans de propaganda des d'aquí, denunciar el feixisme, lògicament, i buscar-se la vida. Però, clar, arribarà la Michaelis, que ho explico aquí, però també arribaran persones com la Eta Feden, que és aquesta que ve amb dos nens, i la Eta Feden què sap fer? Bueno, ve aquí perquè Hitler ha tancat l'escola on ella treballava, que era una escola racionalista, supermaca, que feien uns mapes a terra, ella explica a nivell geogràfic entendre el món, o sigui, amb unes pedagogies molt avançades. Li tanquen això i la Eta ve amb dos fills, es diu Marieta Feden, i clar, jo després, aquesta dona, o sigui, trobar-la va ser al revés. Jo miro la revista Mujeres Libres i trobo una dona que firma com Eta, o a vegades Feden, i dic, aquesta qui és? Llavors començo a rascar, em dono compte que és la Eta Feden, i a partir d'aquí un del barri em diu, però aquesta dona voltava per Blanes. Jo dic, per Blanes? Sí. I bueno, me'n vaig a Blanes, a l'arxiu. I arribo a l'arxiu i dic, busco aquesta dona, no sabem qui és. Dic, bueno, però tens coses de la guerra? I em diu, sí, tenim una revista a la guerra. Ell em deixa la revista i era una revista que havia dirigit la Eta Feden, perquè durant tota la guerra ella se'n va de Barcelona, que li havien fet entrevistes, d'aquí d'allà l'havien entrevistat ja com a mestra, com una dona molt culta, professora d'idiomes, doncs ella se'n va a Blanes i dirigeix l'Escola d'Arts i Oficis Artístics. I clar, trobo articles d'ella, dels seus fills, la col·laboració amb l'Àngel Planells, que és un pintor surrealista de Blanes, que formarà part del grup de mestres de l'escola, o sigui que em trobo un regal, no? I això em fa pensar a mi quantes d'aquestes dones no estaran també als nostres arxius locals. Per exemple, he trobat que la René Lamberet i la seva germana, la René Lamberet, nosaltres, els historiadors, sabem que és una de les que fa les primeres bibliografies sobre Catalunya i l'anarcosindicalisme, etc. O sigui, es casarà la René Lamberet o s'ajuntarà amb un mallorquí, que era el Bernardo Pou, als anys de la guerra, però ella i la seva germana resulta que van estar dirigint una escola a Llançà. O sigui, no m'ha donat temps d'anar a Llançà ni fer la biografia d'ella, però veus que han vingut dones de tot arreu, sobretot anarcosindicalistes o del punt, que comencen a penetrar en el nostre territori i que tenen una relació important amb el territori. Per exemple, el Michaelis se'n va a Empúries amb tots aquests soldats i els hi fa conèixer les ruïnes d'Empúries,
O sigui que realment hi ha una relació superbèstia entre ells i Catalunya, i potser si no hagués esclatat la guerra s'haguessin quedat a viure aquí tota la vida, ja tots aquests alemanys, i que diu alemanys, polonesos, austriacs, o sigui tots els que veuen que el feixisme els està amenaçant, i sobretot si són jueus que decideixen venir cap aquí i buscar-se la vida, no? Però hi ha relació, per exemple, l'Emma Goldman morirà al 40, destrossada pel resultat de la guerra d'Espanya, i les seves cartes era què se n'ha fet de la Lucía Sánchez Saornil, què se n'ha fet d'en Baruta que portava... O sigui que estan demanant pels seus amics espanyols, o sigui que realment sí que hi ha un encaix molt bèstia entre uns i altres, o sigui, perquè estan compartint espais, comparteixen el front de guerra a vegades, o sigui, comparteixen... Per exemple, és molt bonic, la Mary Lou, que explica que està a la ràdio del POUM i que el Benjamín Peret, el poeta, fa les retransmissions en portuguès, perquè havia estat casat amb una brasilera, no? I, per exemple, en Jaume Miravilles és el primer que publica Benjamín Peret en català. Quan Benjamín Peret encara no és el que serà després famós, o sigui, ja era amic de l'André Breton i tot això des dels anys 30, però la repercussió que tindrà el Benjamín Peret després, Jaume Miravilles ja li publica un poema, o sigui que és important, i això, Jaume Miravilles, que en aquells anys ja no està amb la gent del POUM, però que manté aquesta amistat. I Simone Weil podrà marxar d'aquí o anar a l'Hospital de Sitges gràcies al Jaume Miravilles, que fa totes les gestions. O sigui, Jaume Miravilles que l'hauríem de recuperar, de recuperar des d'aquest punt de vista més revolucionari, no? Potser no interessa tant mostrar-ho a alguns altres. Clar. Potser aquesta és la qüestió. Sí, clar. I també em fa gràcia perquè això que deies que hi ha personatges que canvien el seu punt de vista, no? L'Emma Goldman precisament és una d'aquestes, no? Que al principi era com els espanyols com si fossin molt arcaics i poc pensadors, diguéssim, i després quan arriba, no? Precisament és tot el contrari. Està sorpresa amb la... Clar, l'Emma havia vingut aquí, em sembla que el 27 o el 28, perquè Max Netlau li diu que vingui a veure els Montseny, que estan al carrer Escornalbou, va visitar sobretot la Teresa Manyer per entrevistar-la i tal, la Federica la porta a la tomba del Ferrer i Guàrdia, o sigui que té una relació amb la família Montseny, està una setmana per aquí, i ella assegurà que veu Espanya un país molt atreçat perquè va a un bar i només està ella de dona i tothom se la mira malament i tal, i en canvi quan torni diu, ostres, quina tasca han fet la República perquè les dones han avançat molt, i és veritat. Clar, quan ella arriba, troba dones a tot arreu, a la sanitat, a les cures, etc. Passa que ella potser no ho sap, han desaparegut les monges. Clar, les monges han passat a zona nacional. Llavors necessitem molta gent. Hospitals, guarderies, cures de persones més grans, manicomis, etc. Clar, que hi ha una formació superintensiva de mujeres libres i mujeres antifascistes perquè les dones puguin fer això. Llavors ella, clar, veu molta dona a tot arreu, però amb un coneixement científic important. Però ella es queda parada, l'Emma, i es queda meravellada. Hi ha una cosa divertida, que és que quan arriba aquí no la volen massa, perquè sembla competidora de la Federica, sembla que pugui eclipsar, i a més ella és una dona molt radicalitzada, i la CNT jo penso que la veuen tan gran que diu, aquesta la posarem a veure 4 guarderies i la farem anar a veure uns hospitals, i ella diu, no, jo me'n vull anar al front, vull anar a veure el Durruti aquest, vull veure què passa, les col·lectivitzacions, i comença a donar molts maldecaps, perquè ella vol anar realment a el que ha vingut a veure. I a més pensen que ella serà crítica, i ho és, en la participació governamental, amb la pèrdua de poder dels anarquistes. Passa que ella a vegades té textos que diu jo no puc dir el que voldria perquè em sap greu que la gent que està al front es desesperin i pensin que no estic amb ells, però sé que Spanish and the World una mica sí que pega branca, diguem-ne així, i és el que ara estic mirant de traduir, perquè realment a mi l'Emma m'interessa més com a pensadora que com a activista. Fins ara
tant la Emma com la Mary, totes les hem vist com a dones activistes. Ui, quina vida més divertida, no? No, la Emma és una teòrica important de l'anarcosindicalisme i l'hem d'analitzar així, o sigui, les dones no són només allò superficial de la seva vida, sinó realment el que la Emma pot aportar com a dona que ha reflexionat sobre tota la història de l'anarquisme. Llavors hem de valoritzar una mica aquesta aportació teòrica de l'Emma o d'algunes altres, no? Sí, i tant. No ho sé. Teniu alguna pregunta? Esteu tots molt silenciosos. Estan callats. Home, és que jo penso que, clar, és que ho has explicat tot i ho has explicat tot molt bé. Que fins i tot, encara hi ha molta més cosa en el llibre, tot i que crec que t'he fet explicar. No, una mica. No, el llibre està més ordenat, o sigui, jo salto d'una cosa a l'altra. Hi ha una cosa divertida, però no us faig spoiler, una visita a les caves Codorniu, on hi van tots. O sigui, van la Emma, però també el cònsol rus Lobsenko, els corresponsals de Pravda, o sigui, allà podia ser que acabessin molt malament, però no us ho dic. A veure què? Clar, apareix també en Kaminsky, que els de la meva generació el coneixen, perquè va fer aquell llibre dels de Barcelona, que és molt bonic. Apareix la seva dona, l'Anita Carfunkel, o sigui, apareix molta gent que van venir a la guerra, o sigui, però es mereixerien tots biografies, no? Bueno, mira, A veure, comencem per farem el aquí. dos. Clar que sí, comencem per aquí i Poco a poco. jo donar-te moltes gràcies per haver escrit aquest llibre i per haver vingut aquí a presentar-lo, sobretot. Gràcies. Moltes gràcies, Dolors. Quan facis la segona part ja saps que pots venir aquí tranquil·lament. Clar, no, jo no vull fer la segona part, vull que la faci altra gent. Jo penso que noies joves poden dir, ai mira, aquesta va estar al meu poble. Doncs anem a l'arxiu a veure si hi ha coses. Està tot penjat a internet, també, o sigui, publicacions, temes, per sort s'estan republicant moltes coses. Abans això no estava en català o en castellà, i ara a poc editorials independents van... Clar, llavors jo el que vull és que més gent s'engresqui i fer recerca, perquè està tot per fer, o sigui, això, aquell llibre que molta gent diu, ai, però no els coneixia, dius, ostres. Clar, això demostra com hi ha moltes parts de la nostra guerra que no estan explicades, no?, o de la revolució. Llavors, clar, a veure si algú s'engresca o diu, doncs mira, aquest grup d'estudis anem a mirar què va passar. Clar. Vale. Vale, Doncs a veure. collim això, a veure si aquí s'ha sembrat la llavor, esperem que sí. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. Merci.